parlant la directora de TV Horta. Però, Nat, com va anat? Has trobat les pel·lícules de TV Horta? No, però estic detrás de la pista dels lladres. L'altre dia vaig enxampar al Sagrantana i li vaig dir que em digués on estan les pel·lícules. Ell em va dir que estaven en un vell graner abandonat. Vaig anar al vell graner abandonat i vaig trobar a la quadrilla del Mosca en els seus compinxes, el Buitre i el Jinete de l'Òpera. El Mosca i el Buitre van fugir amb les pel·lícules i em van deixar el Jinete de l'Òpera per a que es desfés de mi. No obstant, vaig lluitar i el vaig poder guanyar. No sé on se troben, però els haig d'enxampar. Aquesta me la paga. Doncs els has de trobar perquè la gent d'aquí les vol veure i abans de les 10 les hem d'emitir. Sisplau, pots comptar més ràpid millor. Tio, vols que te sopar natos esta nit? Sí, ho faré encantat. Moltes gràcies. Oh, mira, lo cotxe de plàstic. Mira, el cotxe del Nando Cotxe de Nandonai. Anem a putejar-lo, o què? Anem. Va, trau la manguera de l'aigua, li rentem. Sí, descarat. Va, va. Vinga, que ara li farem una gran putada. Què li fem, aviam? Què li hem de fer? Pues l'aigua, va, ves. Descarat, vinga, aigua. Va, ves, solta l'aigua. Va, tio, solta ja. Va, va, ja va. Mira, Vinga. mira el cotxe del Nando. Canya aquí el cotxe. Mira, mira, mira com se'n va la pintura. Vinga, vinga. Mira el cotxe de gilipollas. Cotxe, burro. Nando moriràs. Mira, mira com se'n va tot descolorit el cotxe. Pinchem-lo o què? Mira, mira, no... Oh, mira, ara mi piso, com me piso damunt del cotxe. Mira, mira, mira. Xafem-li, va, fem-li. Mira, mira. Vinga. Ja no queda res. Este cotxe l'hem deixat ja fet pols. Nando, moriràs. Vinga. Va, tio, fot-li, però rasca. Canya aquí. Xafem-lo. Vinga. Ara. Fot-li. Vinga, hòstia, xafem-li. Xafem-lo, vinga. Xafem-lo tot trencat i fet pols. Venga, tot superregat. Te matarem, Nando. Venga. Nando, te farem a tu pitjor que el cotxe. Oh, el Nando, mira que bé. Venga. Ara el matarem. Ja està, tot ballat. Què li feu al meu cotxe? No me les cintes. Les cintes vols? Mira, no les veus? Les tenim aquí. I les buscaràs. Què passa? Doneu per les bones, me les donareu per les dolentes. Vine a buscar-les, que te les donarem. A més que... T'os trencaré la cara. A veure, Ja ho vine. veurem. Brava. Ei! Déu ha tapat! És molt difícil. Nando, has guanyat. Vaig a buscar les cintes. Sí, les cintes, aquí les tens. I ara fugiu. Si volem. Què passa? Aneu tot. És la policia! Tranquils, nois, tranquils. Estan controlats. Emporteu... Res! Ei, deixeu-me on està, tio. Picoletos No passa asquerosos res. que no han fet una merda. Sembla que podeu altres sols. Què passa? No teniu dret a res no teniu dret. Què passa, tio? Deixeu-nos estar. Asquerosos. Ja, El cotxe. Marxa tots. Acabat de fer parlar. Per res. Valents. No lo que Policia, asesinos. Oye. Per res. Justícia.
Sí, i en la maleta. M'ha costat molt, però les pel·lícules del cotxe de plàstic. M'ha costat molt, però al final l'he aconseguit. Sempre aconsegueixes el que vol. Ja tu, la gent d'hora podrà veure les pel·lícules del cotxe de plàstic. Moltes mercès.